L'equip absolut de caiac polo del Club Natació Banyoles no ha pogut evitar el descens a segona divisió estatal després d'acabar novè al quart i últim torneig de primera divisió celebrat aquest passat cap de setmana a Verducido, Galícia. Aquesta novena posició, combinada amb un desè lloc, un vuitè i un altre novè a la resta de tornejos, han deixat els del Pla de l'Estany a la novena posició final de la Lliga amb 140 punts, superant només el Borriana, que amb 137 punts ha estat l'altre equip que acompanyarà els banyolins a segona divisió. Durant tota la temporada, les bones sensacions i el joc mostrat per l'equip no s'ha acabat de traduir en resultats i això ha desembocat en aquest descens. De fet, el Club Natació Banyoles ho tenia molt difícil per evitar baixar en aquest darrer torneig de Lliga, ja que hi arribava a 5 punts de la salvació marcada pel Màlaga i a 7 tant del Picassent com de l'Alaquàs. Això volia dir que, com a mínim, els del Pla de l'Estany havien d'assolir la cinquena plaça i, fins i tot així, depenien dels resultats dels rivals. A la fase de grups, els banyolins van plantar cara, però tot i així no van poder sumar cap punt. Van perdre per 4-2 contra el Castelló, per 6-3 contra el Club Vallhermoso Retiro, per 5-3 contra un rival directe com el Màlaga i per 6-2 contra l'Arcos. Aquests resultats els van condemnar a disputar el partit per la novena plaça final contra el Borriana, a qui van superar clarament per 4-9. Els integrants banyolins en aquesta darrera prova van ser Albert Moreno, Miquel López, Ferran Carbonell, Joan Ramon, Pau Alsina, Esteve Arbeloa, Ferran Massanes i Lluís Reverter.